Avui coneixerem un economista que ajuda els seus clients, empresaris, ho dèiem abans, a desenvolupar estratègies de creixement per als seus negocis. Qui és el nostre protagonista d'avui, doncs? Doncs avui tenim la sort de comptar amb Oriol López Villena. Ell és autor de llibres interessants que es diuen Creix i prospera o bé L'empresari proactiu, entre altres. A més, és un reconegut assessor com dels més inspiradors del món. Ho diu el llibre The World's Most Inspiring Accountants. Molt bé, doncs ja el podem saludar. Oriol López Villena, bona tarda, com està? Bona tarda, molt bé, vosaltres? Bé, gràcies a Déu. Aquí estem compartint economia amb valors, que això és el que intentem que diferenciï aquest espai. En primer lloc, ens agradaria que vostè ens parlés de la seva filosofia a l'hora d'ajudar empresaris. Vostè diu que cal treballar més en l'empresa que no pas a l'empresa. Es diu, és així? Sí, vindria a ser... Aviam, això és com una orquestra, no? És a dir, no pots ser director d'orquestra i tercer violí i fer-ho tot alhora, no? En tot el moment. I a vegades sembla que les empreses, els empresaris tendim a fer de violins, no? I d'estar a les màquines i oblidem que hem de dedicar una gran part de la nostra jornada, si no tota, a treballar, podríem dir, en l'estratègia, en l'organització, i fins tot a cuidar la nostra orquestra. Per treballar en l'empresa i no a l'empresa. Sí, molt ben feta aquesta diferenciació amb només canvi d'una lletra, pràcticament, Sí. Josep Àngel, endavant. En el seu llibre, Oriol, el llibre que es diu L'empresari proactiu, es comenta que cal millorar els resultats ajudant els clients i que els beneficis es disparen si la satisfacció dels clients també ho fa. I ens preguntem aquí, com es pot fer això? Com es pot millorar aquesta satisfacció dels clients, Oriol? Ostres, és complicat, aviam. És complicat, no vol dir que no es pugui fer i no es pugui fer de manera constant. Jo sempre tinc al cap quin és el millor interès pel client, d'acord? I, per exemple, uns clients que fan adhesiu per indústria, per altres indústries, llavors ells acompanyen l'adhesiu, la venda de l'adhesiu, de formació. És a dir, ells ensenyen als seus clients a fer servir el seu producte de cara a que consumeixin menys adhesiu i dediquin menys temps. Per tant, en certa manera, el meu client dedica un temps, dedica un esforç a fer que els seus clients estalviïn costos també comprant el seu propi producte. El resultat que el seu producte té un valor més alt i té un preu més alt que el d'altres competidors seus, perquè ell ofereix acompanyament. Per mi, la satisfacció del client és pensar això, és estar constantment pensant en quin és el millor interès del client, que no vol dir rebaixar preus, fer descomptes i fer el que jo en diria l'estratègia de màrqueting del mandrós. Sí. Molt bé, sí, està molt ben matisat. En un altre llibre, Creix i prospera, que porta com a sotstítol Accelera els teus resultats, aporta valor i deixa llegat, vostè remarca la importància d'un creixement sostingut. Qualsevol negoci o tot negoci està obligat a créixer per mantenir-se? Obligat a créixer no, està obligat a millorar, no? A ser millor, a aportar més valor als clients, a estar més orientat al client, a crear productes nous i productes que aportin més valor. El que passa és que el creixement acaba sent una conseqüència, aquesta millora. Jo vaig tenir un client que em deia no, jo no vull créixer, ja tinc prou, perquè més creixement vol dir més persones, més estructura, més merders, més problemes. I vaig dir una cosa que ara me la recorda de tant en tant. I vaig dir, escolta, tu no pots frenar la qualitat, no? És a dir, si tu fas les coses bé i si tens un bon producte i estàs molt orientat al client, doncs el creixement acaba sent una conseqüència d'això. T'agradi o no t'agradi. Si no t'agrada, doncs potser el que has de fer és vendre l'empresa i que ho faci algú altre. Però si no, ho has d'acceptar. Per tant, més que obligat a créixer, jo crec que simplement és una conseqüència. Si millores, acabes creixent. Sí, i en una... Perdó. Digues. La pregunta que t'has de fer és la contrària, és fins a quin punt tens ganes de millorar i de seguir aportant valor als clients i entendre que l'altre és una cosa que no depèn tant de tu. Sí, exacte, perquè es pot créixer de moltes maneres, no? No és només créixer amb números, també es pot créixer amb el que ara parlàvem de satisfacció del client. I en una recent publicació, Oriol... Sí. Digues, perdó.
No, perdona, que ara que deies això, si em permets la interrupció, Sí. és que créixer si vosaltres teniu fills, jo tinc fills, no? I si a qualsevol pare li pregunten com volem que siguin els nostres fills de gran, direm generosos, amables, intel·ligents, direm mil coses, no? Però no direm que volem que siguin alts i grassos. Pues amb l'empresa passa el mateix, el creixement no és tenir més volum, és millorar en general. Molt interessant. En una recent publicació vostè deia que a vegades és millor fer millors clients que no pas voler sumar més i més clients. Ho comentava explicant el cas d'una marca de luxe, en aquest cas Rolls-Royce, que va vendre menys unitats a l'últim any, però va augmentar la facturació per haver augmentat preus i segurament també haver millorat el seu producte. Per tant, vostè manifesta que és important pensar quina és la millor estratègia, si buscar nous clients o potser vendre millor els que ja tenim. És així. A més, també, el millor màrqueting podríem dir que és un client satisfet que recomani, oi? Sí, són dues coses aquí, són dues preguntes en una. La primera és a dir, Rolls-Royce al final ha augmentat els seus ingressos perquè ha fet que els seus productes, els seus cotxes, es puguin personalitzar molt més i la gent que cada cotxe venut val, no sé, un 10% més, no? És a dir, en lloc de comprar un cotxe que valia 100, ara en compra un cotxe que val 110. D'aquesta manera ha guanyat més amb menys clients. I per tant, això és important, perquè el plantejament és fins a quin punt volem més clients o el que volem són millors clients. I això vol dir que hem de definir molt bé quin tipus de client busquem, i qui ens agrada, qui ens valora i a qui en valorem, no? Un cop tenim clar aquest dibuix, no? Ostres, a mi m'agrada molt aquest client concret, no? Aquest client que busca el luxe, no? Que és de Rolls-Royce. Doncs sí, la millor manera d'aconseguir clients és a través de les referències. O sigui, un client content, un client satisfet, és un client que ens recomanarà. I, per tant, és el màrqueting més directe. Si jo preguntés a tots els empresaris d'on ve la major part dels seus clients, la major part, o sigui, el 90% dels empresaris dirien que recomanats, del boca a orella. D'acord? Per tant, a què esperem a crear estratègies de màrqueting basades en aquest boca a orella. Estem parlant avui amb l'economista Oriol López Villena, que és assessor d'empreses i autor de llibres com ara Creix i prospera o L'empresari proactiu. Senyor López Villena, avui que sembla que tot passi per internet, vostè avisa que si un empresari vol vendre més, no s'ha de quedar en la comoditat de les xarxes socials només. Com ho pot fer, doncs? Bueno, el primer és el que hem comentat fa un moment, és a dir, les referències. És a dir, és curiós, en comptabilitat tenim un indicador que és el ROI, que és el Return of Investment, no? És el retorn de la inversió que hem fet. I és curiós com la principal via d'entrada de clients que tenim, que és el boca a orella, representa zero inversió per part de les empreses. O sigui, ningú ni aixeca el telèfon per parlar amb un client i dir-li, escolta, estàs content amb nosaltres? Sí. A qui més coneixes? A qui creguis que nosaltres podem ajudar amb el nostre producte? Llavors, això és màrqueting. Jo entenc que el màrqueting aquest és un màrqueting incòmode. El màrqueting còmode és publicar coses a xarxes socials o un butlletí o una bona web. Jo ho tinc i s'ha de fer, i esperar que algú respongui. I això s'ha de fer, però això no aporta clients a curt termini. En canvi, el màrqueting incòmode, agafar el telèfon i parlar amb els nostres clients, saber què busquen, què necessiten, què més podríem fer per ells i a qui més ens poden recomanar, aquest és realment eficaç, però en canvi li dediquem molt poc temps i molt pocs recursos. Endavant. I senyor López, sí, potser algú que ara ens està escoltant és expert en alguna matèria, però li falta experiència per tirar endavant el seu negoci, el seu projecte. Què li podria dir si algú li està entrant al coquet, Oriol? Doncs, en primer lloc, que a ser empresari se n'aprèn. O sigui, no, a mi quan em fan la pregunta, un empresari neix o es fa? Doncs un empresari es fa. Perquè jo no conec, o em seria difícil ara mateix, recordar el nom d'algun empresari amb els que he treballat, que són desenes, d'acord? Centenar-los, algú que ho hagi estat per tria. No, jo vull ser empresari, després ja veuré en què. O sigui, això no passa així. Normalment els empresaris són perquè han detectat o hem detectat una necessitat. I llavors hem sigut capaços de resoldre-la. Per tant, el que li diria és que no cal ser expert empresarial per iniciar una empresa. És a dir, si tens una necessitat que creus que tu pots cobrir, això ja és suficient. A partir d'aquí, rodeja't
deixa't acompanyar, i deixa't acompanyar ja no de professionals, com jo o com altres consultors, sinó deixa't acompanyar per altres empresaris, que és la part que jo crec que trobo a faltar més en l'empresariat, que és el parlar amb altres empresaris, el parlar de manera habitual, el tenir relació a llocs, no? Entitats empresarials, en fòrums on es puguin trobar, perquè veuràs que és molt més simple, no vull dir fàcil, del que sembla. Acompanya't de gent al teu voltant. Sí, i finalment, si algú vol conèixer una mica més el que vostè fa o es vol posar en contacte amb vostè, ens podria recomanar alguna web o algun mitjà de comunicació? Sí, bueno, des del meu perfil de LinkedIn, que el podeu buscar amb el meu nom, d'acord, Oriol López Villena, fins a la meva web, que és oriollopez.com, i allà us podeu subscriure, si voleu, al meu butlletí, que és un butlletí que reben més de 5.000 empresaris arreu del món i que publico cada setmana i que no hi ha spam. Si a part d'això us ve de gust veure'm personalment, doncs mira, l'11 de febrer a la Unió Empresarial Intersectorial a la Granollers faig un esmorzar, d'acord? Organitzo un esmorzar sobre creixement, sobre com accelerar sense xocar. Així que esteu convidats i des de la web de la Unió Empresarial podeu trobar-ho. Fantàstic, doncs senyor Oriol López Villena, assessor d'empreses i autor dels llibres Creix i Prospera i l'empresari proactiu. Molt interessant el que ens ha explicat. Gràcies per haver-nos acompanyat i que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Adéu-siau. Moltes gràcies. Adéu.